I un net diu, iaia, feu el pargüell. I vaig dir, vale. I aquest vale ha donat molta feina. Concretament un mes i mig de feina artesanal, rajola a rajola, pedra a pedra. Tot és forispan, tot és treballat amb pasta, pegues, llibres, buscant les floretes, convertint les rajoletes que eren de forispan en rajoletes de debò, que són així, tallades una a una. Però ara la seu del Casalet del Turó ja llueix el pessebre més conegut del barri i la feina feta compensa. Són hores, de matí, tarda i vespre, t'estàs aquí. És això, el que tu disfrutes de fer-ho. I quan veus que ha quedat tan bonic, vull dir, és molt maco. I a vegades ja t'hi acostes i et diuen, oh, que maco que és, i sents el comentari de la gent. I llavors penses, mira, disfrutes perquè estàs pensant que la gent agrada. Cada any diuen que és el darrer, però el Casalet del Turó ja fa més de 10 anys que sorprèn el barri. Tot això, diguéssim, és de persones que portem uns anys fent-lo, però que ens agrada el pessebre, ens agrada el Nadal i que no s'ha de perdre una cosa com aquesta. Un pessebre de més de 4 metres quadrats que es podrà veure fins a la Candelera. Els veïns del Turó de la Peira ja han rebut el regal de Nadal que havien demanat a l'Ajuntament, el canvi de recorregut del bus del barri 122, perquè connectés la part alta. Se ha cumplido la palabra, se dijo que en la reunión que a ver si era posible que fuera antes de los turrones, y es un hecho. Entonces ahora tenemos pues que toda la parte norte y el casal de avis de Campeguera, que está en la parte de Fabri Puig y todo esto y tal, y los colegios que hay ahí, oye, pues és un benefici per a ells. El canvi de recorregut suposa afegir 2 minuts al circuit del 122, però connecta diversos equipaments de la zona de la Vall d'Ordesa i Fabra i Puig amb serveis bàsics com el CAP o el mercat. Va bien, pero ya era hora de que pusieran algo. Porque prácticamente por aquí decían que iba a pasar el autobús grande, pero bueno, si pasa el pequeño es igual. Aquesta banda, com que és la banda més occidental del barri, que no hi ha un carrer d'entrada, la veritat és que queda com molt aïllat i està bé perquè dona servei a aquesta banda del barri, la veritat. Han estat anys de reivindicacions fins a aconseguir l'ampliació del recorregut. El canvi és important sobretot perquè es tracta d'un veïnat d'edat avançada que viu en carrers costeruts. Aquests dies s'ha renovat el paviment de diversos carrers del districte. Un exemple és el carrer de Palamós entre Tamariu i la Fosca. En aquest tram s'ha fressat el carrer i s'ha pavimentat. També s'ha aprofitat per renovar elements com les reixes del clavegueram o la pintura de les senyalitzacions. Abans de finals de gener es preveu millorar 10 carrers del districte. Més temps estarà tancat el trànsit al carrer dels Nou Barris. L'Ajuntament ha aprofitat les obres d'urbanització de la nova plaça de les Dones de Nou Barris per arranjar també aquest carrer colindant. S'hi ha instal·lat nou clavegueram, es renovarà el mobiliari urbà i s'ampliaran les voreres. Precisament aquest punt ha molestat alguns veïns, que es queixen que es perden places d'aparcament a superfície en un barri ja de per si molt complicat per aparcar. L'estrena de la plaça de les Dones de Nou Barris, de més de 4.000 metres quadrats, està prevista per a mitjans de 2017. Canyelles és coneguda per l'alçària dels edificis, però poc té a veure amb els orígens del barri. A la dècada dels anys 20 hi va existir una petita barriada molt humil, formada per casetes de planta baixa o de 2 plantes com a molt, que era coneguda com la Guineueta Vella. Es va erigir sobre uns terrenys al voltant de la desapareguda masia de la Guineueta. L'aigua l'agafaven a través d'un pou o d'una font pública. Als 60 l'Ajuntament va aprovar el Pla Parcial de la Guineueta, que va substituir la barriada de cases de la Guineueta Vella per nous blocs alts. També el traçat de la futura Ronda de Dalt va dividir la Guineueta en 2 parts.
La líder veïnal Maria Àngels Ribas va organitzar els veïns per resistir la pressió municipal que els volia fora. El que proposava era indemnitzar els veïns amb només 1.000 pessetes i donar-los un habitatge nou a Ciutat Meridiana. El veïnat que vivia a la Guineueta Vella s'hi va oposar. Ells els que volien eren que, si els havien de fer fora de les seves casetes humils, havien d'anar a viure en un dels pisos dels nous blocs d'habitatges. La construcció del que va ser el darrer polígon d'habitatges de Barcelona va començar l'any 72. La majoria del veïnat es va quedar al nou barri de Canyelles. La lluita es va redirigir per aconseguir equipaments, serveis, transport i una ronda de dalt soterrada. Ara Canyelles viu la tercera transformació, amb la rehabilitació que canviarà els colors del paisatge.